Bona tarda a totes i a tots. La veritat és que estem molt contents avui de fer aquest acte al voltant dels equipaments culturals i d'una proposta cultural i de polítiques culturals per a la ciutat de Girona. Estem contents perquè omplir una sala com aquesta per parlar de cultura és un fet que ens fa omplir de joia i de goig. Mostra també que el tema de la cultura, malgrat a vegades quedi apartat del dia a dia de la política i del dia a dia de les ciutats, és un tema que interessa i que interessa molt. I mostra també la necessitat de parlar dels temes que afecten a la ciutat de Girona des d'una perspectiva àmplia, però també, que és un dels objectius avui, no parlar només a curt termini, sinó parlar també a mitjà i a llarg termini del que ha de passar a Girona i a l'àrea urbana de Girona, en aquest cas, en l'àmbit públic. Aquest és un dels actes que hem vingut fent des de Guanyem al voltant d'una cosa que nosaltres en diguem més internament el pla estratègic que estem bastint per la ciutat de Girona els propers anys. Hem fet actes al voltant d'habitatge, al voltant dels rius de la ciutat. Avui fem aquest de cultura, farem un altre sobre l'entrada sud de la nostra ciutat i també sobre el model econòmic que ha de tenir en els propers anys Girona. I, evidentment, també és l'inici d'un any que per nosaltres és molt important. Dit això, avui el que volia fer, evidentment, a part d'agrair-vos l'assistència, és agrair a en Salvador, a l'Ingrid i a la Gemma que estiguin predisposats a venir a compartir les seves idees i les seves propostes en aquesta taula rodona, que sempre en diem rodona, però no acostuma a ser rodona, literalment. Com ja no els presentaré gaire, perquè que tots i totes els coneixeu, en Salvador és director de temporada alta, l'Ingrid Guardiola ara mateix és directora del Bòlit a la nostra ciutat i la Gemma Carbó és gironina, però ara mateix està exercint de directora del Museu de la Vida Rural a l'Espluga de Francolí. Ells tres hem organitzat una mica com ho farem. Jo llançaré 3 preguntes. Aquestes 3 preguntes les respondran, cada vegada començarà una persona diferent i després que ells hagin respost i que hagin pogut també, si fa falta, dialogar al voltant del que hagin dit respecte a aquella pregunta, obrirem un torn obert de comentaris, d'observacions, de preguntes, del que cregueu els que sou avui aquí per si voleu fer arribar també la vostra opinió. Per acabar, dir que aquest acte també forma part d'un procés evident de construcció d'un programa i d'una proposta per a la ciutat, ja ho he vingut dient, però a nosaltres ens agrada, i ho acostumem a fer així, que els programes i les propostes per a la ciutat no surtin únicament d'aquells que formem part del projecte polític estrictament, sinó que ens agrada escoltar veïns i veïnes, comerciants, petits empresaris, associacions, col·lectius i també la veu de persones, en aquest cas, expertes en l'àmbit com són les 3 que avui ens acompanyen. Dit això, jo no m'allargo més i començarem l'acte. La primera pregunta, que els hi faré als 3, però que la primera a respondre serà la Gemma, posteriorment l'Ingrid i finalment en Salvador, és quins són els principals reptes de les polítiques culturals en una ciutat com Girona. Per tant, Gemma, quan vulguis. Hola, bona tarda. Moltes gràcies. Se sent? No? Ara? Moltes gràcies per convidar-me. Com bé deies, jo soc gironina, però en aquests moments estic exercint en el món rural. Per tant, contestaré a les preguntes que em fas, com dèiem abans, des d'una perspectiva que no és
específicament pensada en clau gironina, tot i que, evidentment, tinc molt present la realitat cultural gironina perquè vaig estar molts anys treballant al Museu del Cinema i conec bé la ciutat. Pel que fa a polítiques culturals, que és aquesta primera pregunta que ens deies, precisament jo crec que estem en un moment en el que ens cal repensar aquestes polítiques culturals. Estem en un moment de canvi, en un moment de transició. Durant molts anys han sigut polítiques culturals que s'han basat molt en el que en dèiem la democratització de l'accés a la cultura. Van començar amb França i amb els primers ministeris de cultura i amb la transició democràtica i amb aquesta voluntat de tornar-nos a apropiar dels espais culturals i de tornar a tenir accés a les propostes culturals. Però en els darrers anys s'ha produït un canvi que jo penso que és molt interessant, que ens permet superar un debat molt estèril que sempre teníem en cultura, que era el debat sobre quina cultura, accés a quina proposta cultural, a quina programació, a quins referents culturals. I sempre ens quedàvem molt encallats aquí, perquè hi havia, evidentment, una necessitat de tenir igualtat d'accés, però igualtat d'accés a què? La molt extensiva mobilitat de la nostra societat, la presència a tot arreu avui de realitats culturals molt diverses, de llengües molt diferents, de maneres d'expressar-se molt diferents. Tot això ha suposat un esclat d'una realitat que encallava aquest debat sobre. Llavors, a partir de l'any 2009 es va produir un fet que jo crec que és molt interessant en polítiques culturals, i és que des de Nacions Unides finalment es va nomenar el que és una figura que és una relatora especial. Hi ha un relator especial per cada un dels drets humans reconeguts a la Carta de Drets Humans i no n'hi havia cap que treballés la cultura. I això feia que no haguéssim tingut mai present, quan parlàvem de cultura, que del que estàvem parlant era d'un dret humà fonamental, no d'una qüestió de programació, oferta, propostes, consums, sinó d'un dret fonamental. I a partir del 2009 això es va posar molt sobre la taula i es va dir el tema no és dret a la cultura, perquè aquí ens hi farem mal. El tema és el que està escrit en la Carta de Drets Humans, que és, per una banda, un dret molt important, que aquest sí que ja estava molt treballat, que és el dret a la protecció de l'autoria, i per tant, de la propietat intel·lectual, de la creació, etc. Aquest és potser el que havíem reconegut més clarament. Però després hi ha un altre punt, en la Declaració de Drets Humans, en l'article 27, que diu dret a participar lliurement a la vida cultural de la comunitat. Aquí s'inverteix totalment la qüestió i les polítiques culturals comencen a treballar no aquesta idea de la democratització, no aquesta idea de l'accés, sinó la idea de la participació. O sigui, de la cultura entesa com a espai de democràcia, com a espai de construcció de comunitat, com a espai de construcció de ciutadania. I què vol dir participar? Doncs el que ha fet aquesta relatora és anar concretant això en termes jurídics. És a dir, que ja no és una qüestió d'opinàtica o d'ideologia, no, és que és una qüestió jurídica i per tant legal. I aquesta relatora ha anat dient, doncs participar vol dir, en primer lloc, tenir veu en clau política, és a dir, poder votar un programa, poder votar una línia, poder decidir. En segon lloc, accedir, evidentment, perquè és veritat que si no pots accedir no pots participar. Però en tercer lloc, i això és el més important per mi, participar també vol dir aportar. És a dir, que cadascú de nosaltres té dret a dir alguna cosa en relació al que és cultura i al que no és cultura i té dret a aportar la seva específica mirada sobre aquesta idea de la cultura. I això es tradueix en dues coses molt concretes. En l'àmbit més d'indústries culturals i creatives se n'ha dit els prosumidors, és a dir, que la gent ja no només consumeix, sinó que produeix cada cop més, gràcies, per exemple, a les tecnologies digitals, però sobretot també vol dir que la ciutadania ha de tenir les eines necessàries per poder aportar. I aquestes eines quines són? Doncs, òbviament, l'educació en cultura i en arts, que li permetin
treballar llenguatges com el llenguatge de la dansa, el llenguatge de les arts, el llenguatge de la música i poder aportar des d'aquí. Llavors, per mi això ha canviat radicalment la perspectiva de les polítiques culturals i ha posat en el centre no tant la producció o la creació artística, sinó la ciutadania en relació a aquesta producció i a aquesta creació artística. I per tant, se li ha donat la volta molt important. I l'altra qüestió que està sobre la taula és que cada cop més no entenem aquestes polítiques culturals tampoc si no és en diàleg amb tota la resta de polítiques que afecten aquesta persona que està en el centre. I que són polítiques de salut, polítiques d'educació, polítiques d'urbanisme, polítiques de comunicació, polítiques molt transversals. Les polítiques culturals de futur per mi aniran per aquí. És a dir, posaran en el centre la idea de participació, és a dir, la cultura com a espai de construcció de col·lectivitat i per tant de diàleg i de conflicte, que aquí és el que és molt interessant, i la idea que aquestes polítiques culturals evidentment necessiten una àrea de cultura específica i un pressupost específic, però sobretot el que han de fer és dialogar cada cop més amb educació, amb salut, amb urbanisme, amb territori, amb economia, perquè si no, no tenen cap sentit, perden la connexió amb les necessitats socials i les necessitats reals de la ciutadania. Doncs això es diu Agenda 2030 a nivell molt general, però també es diu cada vegada més una funció molt social. Moltes gràcies per convidar-me. Jo crec que hi ha molta gent a la sala que podria estar perfectament al meu lloc. Està bé començar des d'on parlem. Jo parlo com a gironina perquè he estat 22 anys a Barcelona i que des de fa 2 anys visc a Salt i ara dirigeixo el Bòlit des de fa 1 any i mig, tot i que fa 2 anys que faig classe a l'UDG i des del 2005 col·laboro amb el Trufó. Però, vaja, la realitat cultural que més he treballat és segurament la de Barcelona. En tot cas, ara soc experta del Bòlit, però no parlarem del Bòlit. He intentat fer aquest exercici de síntesi de 5 minuts posar sobre la taula els reptes de les polítiques culturals. Ha anat molt bé que la Gemma comencés perquè ha definit un marc molt ampli en el qual jo crec que tots ens hi podem acollir, per tant, ostres, ni pintat. Llavors, jo crec que les qüestions d'accés no estan superades i segurament la Gemma també pensa que encara no estan superades, però en relació amb la participació i els drets culturals, justament l'altre dia ens reuníem amb el Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya al voltant d'aquesta llei que s'està treballant sobre els drets culturals, és a dir, aquesta vinculació jurídica a la qüestió de la cultura com un dret fonamental s'està treballant d'una forma molt seriosa des de la Generalitat. I un dels temes precisament que es va posar sobre la taula és el tema de la participació. I una de les coses que també es va comentar és el fet que la participació, vaig comentar jo, que la participació hauria d'entendre's d'una forma molt sofisticada, quan parlem de molt més sofisticada que no aquesta idea de lo representatiu, d'anar allà i donar la teva opinió, que tot això no tingui conseqüències. Llavors, per mi participació és que els professionals també puguin accedir a la seva professió, és a dir, participació és que un ciutadà pugui tenir un equipament al barri, però també vol dir que un treballador pugui dedicar-se a això. Per tant, hi he posat com uns tags, com que teníem 5 minuts, de reptes, està molt literal, reptes, polítiques culturals en una ciutat com Girona. Per mi tot és possible si es dissenya un ecosistema ric, és a dir, aquella idea antiga, més dels 90-2010, de voler sobresortir per sobre, és a dir, que un equipament o una iniciativa privada vol sobresortir per sobre de les altres, per tant, de fer-se meritòria d'una aportació econòmica extra o d'un paper en l'agenda pública, per mi això està caduc, és a dir, si no hi ha un ecosistema ric, jo crec que en Salvador està molt content que hi hagi l'Helena, per posar un cas molt concret, és a dir, que hi ha d'haver un ecosistema ric perquè la cultura d'un lloc funcioni. Com també es caduca aquella idea de voler especialitzar les ciutats, no? Girona, tornaré al teatre, Girona, ciutat del teatre. Per mi és una idea profundament absurda, perquè no es diu Girona, ciutat de la microbiologia, és a dir, que quan es fa la traducció a la ciència,
no es veu oportú, però quan es fa la cultura sembla ser que és oportú. És ridícul, no? Llavors aquesta idea de fer un ecosistema ric és importantíssima. I ecosistema, com es mesura aquesta riquesa? Primer, trobant equilibris entre iniciativa pública i iniciativa privada. Per exemple, en aquest cas, Girona, en el camp dels arts visuals, ha anat perdent iniciativa privada, llavors ens hem de preguntar també per què. Un equilibri també entre les diferents disciplines o àrees artístiques més clàssiques, és a dir, això, teatre, arts visuals, humanitats, escèniques, etc. És a dir, que hi hagi una participació de totes les àrees, perquè cada vegada més treballem des de les aliances, és a dir, jo estic amb dues persones amb qui ara mateix tinc diàleg des del Bòlit. Per tant, el tema de les aliances és importantíssim per no morir. Llavors, riquesa també vol dir oferir un tipus de continguts que no minvin en el seu aspecte més democràtic i participatiu, però que alhora siguin exigents, és a dir, que hi hagi una línia editorial exigent i que siguis capaç des del teu equipament de comunicar-la de tal manera que la gent se'n senti partícip. Llavors també ha estat molt intel·ligent el passar del model aquest més de ciutat de festivals. Jo, per exemple, a temporada alta no ho veig tant com un festival, sinó com una programació, és a dir, és una programació, són 3 mesos, però la idea caduca de festival com allò que passa 3 dies a la ciutat de forma intensiva i després ens n'oblidem, canviar això per una política del dia a dia, és a dir, la cultura és el que es fa en el dia a dia i això crec que també és important, i d'aquí la justificació que existeixin equipaments que assegurin aquesta activitat, equipaments públics i equipaments privats, i equipaments de dimensions molt diferents. S'ha de pensar en una xarxa redistribuïda, segurament un equipament en tindria prou amb un espai i una persona, és a dir, que equipaments també són aquests espais petits, aquests microespais que van nodrint, van irrigant els diferents barris. I és important aquesta redistribució territorial, això és importantíssim, perquè hi hagi aquest equilibri. Llavors també és important que hi hagi, i passaré la paraula a en Salvador per un model de gestió transparent i que afavoreixi aquesta riquesa ecosistèmica. Per exemple, en el meu cas, quan jo vaig entrar en el Bòlit, el meu concurs era força modèlic, és a dir, dotar d'eines legals als equipaments públics perquè hi hagi també una renovació de mirades o la gent circuli. És a dir, d'una banda, no es deixi perdre l'experiència, el talent i el coneixement de les persones que porten molt de temps treballant en cultura, però que a més hi hagi la possibilitat d'accedir a aquests equipaments i es facin en bones condicions. En el cas del Bòlit, per exemple, va ser així. És un concurs públic modèlic que assegura la lliure concurrència. Llavors això també crec que és important. I reforçant el que ja deia la Gemma, tot aquest diàleg entre àrees de l'Ajuntament. Nosaltres estem treballant en educació, i segurament podríem treballar en altres àrees. De moment no vull marejar més el Bòlit, però estem treballant amb el teatre i estem treballant amb l'àrea d'escèniques i estem treballant amb educació en projectes i és de forma molt natural. I per últim, aquesta transversalitat de la cultura jo voldria aplicar-la també a lo comunitari. És a dir, per mi, el comunitari no és una part de la cultura, sinó que és transversal. Qualsevol iniciativa, totes les que estem aquí, ens preguntem a quina comunitat ens estem dirigint. I llavors aquesta pregunta s'ha d'incloure sí o sí en qualsevol de les iniciatives que es facin. Molt bé. Salvador. A veure, jo intentaré, ella ha començat mal de tot, ella s'ha posat més al mig i jo intentaré anar per tot. És a dir, centrar-me molt en Girona i en cos de la vida pràctica per no repetir-nos, perquè si no serà insuportable per vosaltres. Per mi, el primer repte i el més important és que la cultura realment arribi a tothom. Arribi a tothom, què vol dir? La diferència més grossa que hi ha segurament entre un ciutadà de segons quines zones del centre de Girona i un de barris extrems és, a part de l'econòmica, la cultural. Això què vol dir? No vol dir només
que no vagi a teatre, que no llegeixi, que no vagi a veure coses del bòlit, que no vagi al cinema, sinó que vol dir capacitat de relació, capacitat d'explicar-se, etc. Tenim un problema gros, que és el que fa que moltíssima gent no pugui accedir a la cultura, el tenim ara, i és que en el sistema d'ensenyaments reglats no hi ha pràcticament cap tipus de relació entre el que en diríem la cultura, els diversos llenguatges artístics, vull dir ara, la cultura és molt més àmplia que els llenguatges artístics, no hi ha cap mena de procés en què les nenes i els nens que hi són vagin formant-se d'una manera que quan acabin els estudis siguin unes senyores o uns senyors que diguin: a mi no m'interessa per res el teatre ni el cinema, però vull anar a veure una cosa d'arts o vull llegir un llibre o res, que tenen tot el dret, però que en tot cas tinguin aquesta formació. Això per mi és la primera cosa, el primer repte important amb les particularitats de cadascú. Això és la primera cosa per mi. Després, amb coses molt de la vida pràctica. A la cultura hi ha 3 fases que són bastant clares. Una de formació, una altra de formació, ara parlo ja dels que es dediquen a la cultura. Una de formació, que són uns senyors que s'han de formar per dedicar-se a pintar, a fer pel·lícules, a fer el que sigui. Una altra que és de creació, quan han acabat això es poden dedicar amb tothom que vulguin, col·laborar amb qui vulguin, però si no hi ha algú que té una formació, allò no acabarà sortint gran cosa. Hi ha, per tant, una formació i una última, que és el que en diríem d'exhibició, que és el contacte entre el món artístic i el món, la resta de ciutadans, amb les interferències que hi ha quan són coses més comunitàries, etc. Jo crec que Girona té un problema en el de la formació artística. Us poso un exemple petit. Si teniu una nena o un nen que es vol dedicar a la música, a la ciutat de Girona està relativament articulat, sobretot si és clàssica. Per què? Perquè de 5 a 8 anys podrà anar al conservatori i podrà fer introductori. De 8 a 12 anys podrà anar al conservatori i podrà fer elemental. I de 12 a 18 anys podrà anar al conservatori i podrà fer professional. Quan acabarà això, si s'hi vol dedicar, ja ho sabem i és normal, s'anirà a Barcelona, anirà a l'ESMUC, anirà al Liceu, allà on sigui. Parlo de clàssica, Llavors hi ha moltes músiques, també s'ha de tenir en compte. Això que en músiques és millorable, però almenys està dibuixat. En els altres llenguatges artístics no està dibuixat, o està només esbossat. Si anem al món escènic, si em direu, hi ha el galliner, sí, però no hi ha un dibuix així serà. O em direu, hi ha en aquesta mateixa casa la part, diguem-ne, més plàstica. Sí, però no està dibuixat. Jo crec que estaria bé que estigués dibuixat, encara que fos dient, si a algú li interessa el cinema, que l'ensenyi al seu pare i a la seva mare. Perquè a Girona no tenim res d'això. O Trufó, fer alguna cosa per introduir. No, hem d'acceptar que no es pot fer tot. Però també ho hem de dir clarament, per donar una mica a la gent el que té. I no cal que aquí hi hagi unes llicenciatures o uns graus d'arts, de dansa, escèniques de dansa, de plàstica, de no sé què. No, hi ha molts casos que dius, vés a l'Olot, que hi ha allò, o vés a no sé on i no passa res. La gent es desplaça per fer altres carreres, a vegades ben absurdes. Però això no hi entrarem. Això d'una banda, per tant, demanaria a la ciutat en els propers anys, no ve de 2 ni de 5, però que es dibuixés una mica això, perquè cal. Em sembla que cal. Pel que fa a la creació, com la gent té una certa formació, doncs és, en teoria, diguem-ne, formalment un artista. Aquest senyor o aquesta senyora n'ha de poder viure d'això. I no necessàriament fent el que li doni la gana, només faltaria. A més, surt tanta gent, no aquí, a tot el món de l'àmbit artístic, que no tothom en pot viure, però sí que una ciutat com aquesta hauria de poder donar, ha de poder donar, i algunes des de fa molt pocs anys, molt pocs, bàsicament, ja sembla que ens fem la pilota aquí, bàsicament des que ella és el bòlit, alguna cosa s'havia fet abans, o hi ha l'Helena en el municipal, etc. Hauria d'haver unes portes en què la gent que es dedica a la creació de l'àmbit local pogués accedir per ajudar a aixecar espectacles. I aquestes portes els haurien d'obrir la relació amb el que és de fora de Girona. És ridícul dir, jo soc una companyia de Girona i només treballo per Girona. Això és ridícul. No hi ha ningú del món artístic que visqui treballant per una ciutat ni de 100.000 ni de 500.000 habitants. Per tant, els que tenim llocs públics, o com en el nostre cas, que és privat, però amb molta aportació pública, hauríem de fer de pont també pels creadors d'aquí que tinguin capacitats d'anar-se encardinant amb el que hi ha fora i a la resta dels llocs. No em vull allargar. L'altre àmbit seria l'exhibició. Jo crec que l'exhibició ha canviat molt. Hem estat molts anys en què jo recordo reunions de programadors que deien hòstia, fer una programació boníssima, no ha vingut ningú. Sí, perquè era molt exquisida. Està molt bé, et felicito, però és una catàstrofe això. Jo crec que estem en un moment en què els que programem, festivals, teatres, centres d'art, etc., hem de tenir en compte que no hi ha dues persones iguals, que hem d'intentar
sense dedicar-nos a donar cap cop al mono, una cosa que no tingui cap sentit, a donar moltes visions diferents, perquè hi ha moltes voluntats diferents, i sobretot acompanyar la gent perquè d'un lloc vagi anant i vagi coneixent altres coses. Això ho repeteixo en el món de l'exhibició. Només per situar-nos en una pura anècdota, a temporada alta, en una ciutat com és Girona, que junt amb Salta i 120.000 habitants, o 130, o 130 em penso. 140 ja. 140 ja, esteu crescut, jo he mirat avui i em deia això. Bueno, quants té Salt? És igual, el Salt 30. I Girona està a 105.000, sencers. En tot cas, doncs a Girona sol, aquest any a temporal hi han vingut 15.000 persones. Dius, oh, quantes? Dius, sí, perdoni, però això és que no arriba al 15%. És a dir, una cosa que en teoria va moltíssima gent no arriba al 15%. Per tant, això vol dir que tenim un problema. Tenim un problema els que programem, que no ho fem bé, que no ho fem prou bé, i tenim un problema en la formació inicial. Quan jo he dit la part d'entrar a les arts de formació reglada, mai ho deia en el sentit de crear públic. No es tracta d'anar a crear clients en aquesta fase, que és la fase de formació artística. Es tracta d'anar a crear persones, o anar a ajudar a muntar persones, res més. Molt bé, us esteu cenyint bastant als 5 minuts, ja sou bastant disciplinats, bastant. En tot cas, anem ara més concretament al tema dels equipaments, que eren dels eixos centrals d'aquesta taula rodona. Llavors la pregunta que us llenço, que començarà l'Ingrid, després anirà en Salvador i finalment anirà la Gemma, és quin paper i com ens hauríem d'imaginar, són dues preguntes en una, els equipaments culturals de la ciutat, de Girona, tenint en compte els equipaments actuals i els que hi podrien haver en un futur. Bueno, intentaré ser breu aquí, que si ho puc posar en camisa d'11 vares, jo represento un equipament públic. Per tant, atureu-me si m'embalo cap a una direcció no faig broma. Agafant una mica el que acaba de comentar en Salvador, jo tenia apuntades algunes coses. És evident que parlo molt d'equipaments públics, que és el que conec més. Cada ciutat és natural que tingui una mica el seu auditori, el seu teatre i el seu centre contemporani, això és així. Llavors, en el cas, per exemple, i tots els espais haurien de ser espais hospitalaris. Jo, per exemple, el fet que el Bòlit és una estructura, jo diria, anòmala dins en general, perquè és un espai fragmentat, són 3 espais. I quan fas un diagnòstic, i sempre has de ser com molt exigent i has d'anar una mica més enllà del que ja tens, penses, ostres, falta una cosa que és precisament un espai que permeti ser un espai més hospitalari. Perquè parlem molt de participació, parlem molt de la cultura com un àmbit social, doncs els espais han d'estar pensats per poder fer aquestes funcions. Llavors, en aquest cas, l'energia es disgrega en els diferents espais. Ara, té altres avantatges, no? Però en tot cas, si hi ha un repte de futur pels equipaments, és pensar en aquesta hospitalitat i, per tant, dissenyar i pensar espais que puguin respondre a aquesta hospitalitat. És a dir, ja no són espais només d'exhibició, sinó que són espais on han de passar moltes coses entre les seves parets. I, per tant, tota aquesta cadena que comentava ara en Salvador, de creació, formació, exhibició, divulgació, socialització en un sentit molt genèric, ha de ser possible. Així com sembla molt general, però crec que és imprescindible prendre's molt en sèrio això, aquest caràcter com hospitalari, que permeti que puguin passar moltes coses. Després, consolidar el que ja hi ha, és a dir, no fer flors d'estiu, és a dir, que si s'aposta per un equipament, doncs que es continuï amb l'aposta, això és imprescindible per no anar generant bolets. És a dir, alimentar amb immersions els equipaments que ja hi ha perquè no mori. És molt difícil aixecar una cosa, un equipament o una iniciativa i molt fàcil que desaparegui. Llavors, o es va nodrint i s'aposta i es fa créixer, o és molta energia mal invertida. Això vull dir perquè s'ha d'acabar el modern, és a dir, que hi ha tota una sèrie d'equipaments que com que s'hi ha apostat s'han d'acabar. Llavors, seguint amb el que havia dit en la primera intervenció, per mi els espais no són dependents del totxo, és a dir, quan
pensem en els espais, clar, totes les que treballem en espais sabem el que costa obrir un espai, és a dir, tota l'energia humana, l'energia de combustible que es necessita, etc., per obrir un espai. Llavors, també hem d'aprofitar aquesta limitació, que és el que ens ha tocat, perquè són els temps que ens han tocat, per també reconsiderar l'escala dels espais. És a dir, un espai pot fer una feina social molt important en un dels barris sense necessitat de ser un gran espai, però en canvi que tingui una funció molt concreta. I després, com que ens has mencionat, i per acabar amb una cosa amb dos apunts molt concrets, una és espai de residències, és a dir, quan abans parlava d'ecosistema posava sobre la taula la necessitat de destinar també idees i diners a la creació, i la creació passa per la recerca i la recerca es manifesta sovint en la forma de residències. Ara, per exemple, en Xavi Díaz des del Canal, o l'Helena des del teatre, o jo mateixa des del bòlit, però ja ho feia la Carme abans amb la residència que va activar el tema de les residències artístiques, s'està apostant molt per un treball que potser pels ciutadans és més invisible, però que és essencial perquè els equipaments estiguin vius i funcionin, com és aquesta part de la ideació, creació, producció, que no té tanta visibilitat, no emplena tants titulars periodístics, però és essencial perquè passin coses. I no sé, hi ha un edifici molt maco per fer residències entre diferents àrees i perfils teatrals. És a dir, ara la ciutat té al darrere, diguéssim, des de la Mafà, això vol dir teatre, canal, etc., hi ha gent en les direccions que aposta per la creació, llavors, i que aposta per posar en diàleg els seus artistes, llavors. Parlant d'hospitalitat hi ha d'haver un espai on es puguin trobar i ja està, passo la paraula. Molt bé. No em preguntaré quin edifici, no? Quan dius hi ha un edifici? Hi ha l'edifici de l'UNED, però hi ha altres... És a dir, jo la meva feina no és fer les polítiques culturals de la ciutat. No, però com el tenies identificat. Aquest està identificat i és el que havíem comentat de, ostres, estaria molt bé, però no em toca a mi fer aquesta feina. En tot cas, jo poso sobre la taula la necessitat d'un espai de residències compartit. No sé si és la necessitat, però que generaria coses boníssimes per la ciutat, això és seguríssim. Gràcies. Salvador. A veure, jo continuo aterrant, intentant anar a més de la vida pràctica. Jo crec que en general els equipaments que hi ha, i quan diguem equipaments ara ens estem referint als públics, hi ha coses que no són ni equipaments per mi espai tenen, però n'hi ha de molt petits, que diu ella, privats, que per exemple en teatre que funcionen molt bé com és la Planeta, per dir un cas, en residència, en exhibició i en tot, però jo crec que els que hi ha funcionen millor que no funcionaven, jo crec que estan millor, perquè cada vegada obren més cap al que s'està dient una mica aquí. Jo crec que hauríem en el futur d'intentar tots plegats treballar que hi hagués una mica més de feina conjunta, jo crec, honestament. Jo crec que els equipaments haurien d'intentar entrar també una mica més encara en els tres àmbits, és a dir, hauria d'haver més relació entre el món de la formació i els equipaments. Els equipaments, en aquest cas parlo, per exemple, també de temporada d'alta, per això, perquè no és un equipament físic, però és igual, és una cosa, és una activitat gran de la ciutat, hauria d'entrar més en contacte, jo crec, amb el món de la formació. Hi ha un clàssic, per exemple, per no parlar de Girona, a Barcelona, el Teatre Lliure és davant de l'Institut del Teatre. Rarament un alumne de l'Institut del Teatre va al Teatre Lliure en tot l'any. Això és una cosa raríssima. Com pot ser que et vulguis dir que això no vagis a veure un teatre que tens a davant. Això salvar les distàncies també ens passa aquí. I crec que és una de les coses en què hauríem d'intentar millorar una mica. Una altra cosa que hauríem de millorar una mica, potser tots ho fem, però hauríem de fer-ho més, és en el món de relació a la creació ara, hauríem d'intentar ajudar a teixir més fils entre el que es fa aquí i el que es fa fora. Hi ha gent d'aquí, treballa amb gent de fora d'una banda i hi ha coses que més o menys es gestionen aquí. I ara, quan hi hagi aquest edifici que ha proposat la Ingrid, que no quedi ara això com la conclusió. Dirà l'edifici Guardiola. Quan hi hagi aquest edifici, vull dir, no, bromes a part. Però quan hi hagi això, vull dir ajudar que això tingui una sortida i un recorregut. Per què? Perquè qualsevol de nosaltres
Jo amb el festival, torno al Bòlit, l'Helena, en David, que també és per aquí, tenim relacions amb moltíssims més del país. Per tant, podem ajudar que hi hagi un moviment. No ens farem de res si tenim molts artistes pensant, però acaben no podem viure. La gent ha de viure. Per tant, jo crec que això és una altra cosa que és important. I des del punt de vista de l'exhibició, jo crec que ho hem de canviar tot molt. És a dir, de l'exhibició o de la comunicació de la resta de la ciutadania, m'és igual. El que us deia abans, que un 15% de persones de la ciutat vagin a teatre no seria gens greu ni res. Si a més n'hi hagués un 14% que anessin aquí, un 18% que llegissin, diries, mira, la cultura està estesa i està molt bé, tothom té els seus gustos. Però la cosa sabem tots que no és així i no cal que ens enganyem fent estadístiques a partir d'escoles, instituts, etc. La realitat és la que és. Per tant, jo crec que això ens hem d'esforçar i ara és molt diferent d'abans. Abans, fins fa 4 dies, tu encara no hi eres en aquesta feina, diguem-ne, fins fa 4 dies tu posaves un anunci al punt, un anunci al diari de Girona, i feies 3 cartells i envies comunicat amb tothom. Per què? Perquè cometíem l'error de pensar que hi ha un tipus de gent i ja està. Ara això s'ha de canviar de dalt a baix. I això s'ha convertit, i tots els que programem coses culturals, ho sabem, en una cultura sofisticadíssima. Tu voldries adreçar-te a tothom i fer-li entendre a tothom que allò que tens és interessant. I això costa, això és una de les coses que hem d'intentar. Jo crec que els equipaments que hi ha, i ara sí que parlo dels equipaments físics, estan infrafinançats. Jo crec, honestament, i ho dic, i ho puc parlar tranquil·lament perquè no parlo de res que em toqui, que estan bastant infrafinançats. He sentit dir moltes vegades a Girona, és que Girona gasta molt en cultura. A veure, sí que gasta en cultura, sí que gasta en cultura. Però si us aneu 60 quilòmetres, que és Perpinyà, una ciutat que té 120.000 habitants, no gaires més que aquí, en el teatre s'hi posen 5 milions d'euros, aquí no els deuen posar entre tot. Per tant, sí que es gasta en cultura, però jo crec que aquests equipaments, per les feines que els estem demanant des d'aquesta taula, necessiten més finançament. I, des del punt de vista només econòmic, mireu, quan es va acabar la Guerra Mundial, es va fer un pacte de França i Alemanya, es van dir, senyors, cada any dedicarem aquest tant per cent del pressupost a cultura. Això no serà un tema de discussió a cada pressupost. Llavors, si manen les dretes es farà una cultura, si manen l'esquerra se n'intentarà fer una altra, però hi haurà una cosa comú. Jo és el que demanaria una mica a la ciutat perquè aquests equipaments tinguin un sentit per a tothom. I finalment, jo crec que a Girona, ho he dit algunes vegades i no fer-se pesat és trist, però és igual. A Girona li falta un espai, els microespais que diu la Guardiola, jo crec que són molt útils, posant un exemple que no tinc res a veure, que és el planeta. Si miren el cost i la rendibilitat entre cometes social, és brutal, és baratíssim. Per tant, els micros són espais, però jo crec que falta un espai potent i gros. Jo havia demanat en algun moment un teatre gran, que és veritat que aquest teatre és del segle de finals del XIX i per tant ha caducat. Però això avui dia no té massa sentit. Jo crec que el que tindria sentit seria un espai gran, un espai que no fos en el centre de Girona, sinó en algun barri, per tant que servís per activar una mica aquell barri, però que en aquest espai no hi hagués un teatre, sinó que aquest fos un espai en què es trobessin realment les diverses arts, els diversos àmbits de la cultura. Això s'hauria de fer d'una manera sostenible, vol dir barateta. Barateta què vol dir? Que els costos, que l'estructura del funcionament no costés més d'un 48-50%. Com? Jo crec que es podria fer més feina, portant-ho cadascú des dels seus àmbits, és a dir, que la part de plàstic la portés que estigui en el Goli, la part de teatre la portés que estigui allà, o també si hi ha encara temporada alta, aquí hi ha temporada alta, o la planeta, etc. I que fos un espai, primer, que tingués bar, restaurant i un lloc de trobada entre la gent del barri i el món artístic. Segon, que fos un espai en què es trobessin la gent dels diversos llenguatges artístics, un espai de creació i que fos també un espai d'exhibició. Això, en una residència, espais així no n'hi ha gaires a Europa, ja ho reconec. Però això, amb una residència, com deien elles, jo crec que donaria un sentit diferent a la relació entre Girona i la cultura. I sempre intentant mirar Girona no com a ciutat, com a municipi, perdó, sinó com a conurbació, que és el que deia la Ingrid, per exemple, Salta-Vídeo sí que tenen una casa per Llàcia, una senyora que s'ha mort de l'Ajuntament per fer una residència, es posin tots d'acord i tinguem 2 o 3. Molt bé, Gemma. Bé, a veure, per portar un parell d'idees més a la reflexió sobre els espais. Per una banda, jo crec que quan parlem d'espais i d'equipaments venim d'un model de política cultural que ha dividit absolutament el món del patrimoni
del món de la creació contemporània, perquè fixeu-vos que quan la Ingrid i el Salvador parlen d'espais, estan parlant d'espais de creació contemporània. Però en aquesta ciutat, si fem un mapa d'espais, hi ha una quantitat de museus, biblioteques, arxius i uns espais híbrids que van néixer vinculats a una política que és la política social, però que són, evidentment, espais culturals, que són els centres cívics, que donen una realitat d'equipaments que potser no els reconeixem com culturals o de creació contemporània, però que són clarament equipaments que estan al servei de la ciutadania i que podrien plantejar-se, miro cap allà perquè hi companyes i companys meus, havíem posat molt en el centre la col·lecció i era molt rellevant l'objecte i tot estava destinat a les sales de reserva i als espais d'exhibició, i ara cada vegada més veiem que el que necessitem són sales d'exposicions temporals, bars, cafeteries i sales polivalents on podem trobar-los, no? Crec que en tots els equipaments ens està passant una mica això. Com trobem aquest equilibri entre la necessitat d'espais molt especialitzats, la necessitat d'espais molt públics, i com trobem l'equilibri entre aquesta idea de centre cívic i centre cultural. Crec que a Girona, equipaments, ja n'hi ha molts. El que passa que ens hem de pensar en equipaments culturals. I n'hi ha un altre, importantíssim, que els països de Llatinoamèrica fa molt temps que l'estan treballant com a equipament cultural, que són les escoles i els patis de les escoles. Jo recordo a São Paulo, i aquell exemple dels CEUs, que eren com un referent preciós, d'un equipament al mig dels barris més marginals, on el que es feia era un espai de teatre auditori, l'escola i l'espai esportiu. I allò es deia CEU, que més o menys un cel, que era com una mena d'oasi meravellós, perquè allà hi podia trobar-se tota la comunitat, tant per la funció educativa com l'esportiva com la cultural. És a dir, penso que de cara al futur hem d'anar cada cop més a això, espais molt híbrids i entendre aquesta idea com de centre cultural molt clar. I l'altre, que penso que també serà molt important en el futur, és començar a entendre que centres culturals també són les places públiques cada cop més, i sobretot centres culturals també són cada cop més els itineraris del carril bici, els espais naturals que envolten Girona, allà on hem anat totes i tots durant la pandèmia a trobar-nos. I que aquesta vinculació entre el paisatge, en el sentit mediambiental, en el sentit de geografia física i humana, i l'equipament, que a vegades més híbrid. Això el Bòlit fa ja unes quantes exposicions que ho està treballant molt bé, al Museu de Ràdio Rural no ho estem insistint molt, però és molt important, perquè aquesta idea de que la cultura és un dret fonamental vol dir que la gent necessita la cultura tant com l'aire net, com l'educació, com la salut, i que per tant cada vegada hem de pensar més en donar resposta a la ciutadania de maneres com molt transversals. Per aportar alguna cosa més, perquè els experts són molt. Molt bé. La tercera i última pregunta que els plantejarem, de fet és una pregunta prou oberta, com també perquè si voleu aprofitar per respondre o complementar alguna cosa que hagi dit la resta de ponents, us servirà. La pregunta que us fem és com des d'aquests equipaments, però no només, perquè aquí ja ha sortit, que cada vegada més el tema dels equipaments hi ha moltes maneres d'interpretar-los o de què podria arribar a ser un equipament, com des d'aquests espais i des de d'altres ho fem perquè la cultura arribi més, millor i a tothom. Primer, està relacionat amb això. El que diu la gent és veritat. És a dir, que qualsevol equipament, si parlem de totxo, equipament ho és tot. És a dir, el menjador d'algú i fa teatre a casa seva i ja està al terrat. Equipament ho és tot. El que passa és qui es cuida que aquest equipament faci d'equipament. Alguns dels espais que ha dit ella, alguns centres cívics, per posar un exemple, o escoles, que posava l'exemple d'Iberoamèrica, sí que ho podrien ser, és que quasi no ho poden ser. Per què no ho poden ser? Perquè estem en una Europa en què tot està tan pautat i tan mesurat i tan no sé què, que, no ho sé per experiència, que si intentes fer segons quins centres cívics, doncs no pot ser,
no perquè no vulgui el que el porta, sinó perquè estan molt justos de personal i no els va bé, perquè hi ha les iaies que fan unes classes de no sé què, els iaios que fan uns jocs de cartes de no sé quantos, etc. I llavors repensen una mica, o hi són, però no poden ser. A les escoles exactament igual. Si dius farem allò en una escola, alguna cosa que ho hem intentat, és molt complicat. I espais ciutat, carrer, o espais natura, són espais que es fan servir, que farem servir, que has fet servir tu, els farem servir, els hem fet servir diverses vegades nosaltres, però això són, no ens enganyem, excepcions. No són coses que siguin molt i molt habituals. Però bé, la pregunta, és veritat que aquests espais fan que gent que no s'acostava a la cultura s'hi acosti. Per què? Perquè si tu passes per la plaça Catalunya i et trobes un no sé què i tu mires, doncs mira, d'alguna manera t'hi has acostat. Però la pregunta bàsicament és com ho fem perquè arribi més gent. Jo crec que la primera part que és bàsica és la que ja hem dit, que és fer entrar la formació en el món artístic, les diverses formes de cultura en el món de l'ensenyament reglat. I és que li entrar en dues condicions. Un, dintre de l'horari lectiu, no com extraescolar, i dos, de manera gratuïta. Per tant, que arribi absolutament a tothom. Llavors, molt interessant. Perdó que et talli un moment. Llàstima que no siguem una ciutat-estat. Perquè, clar, aquesta proposta que fas no m'ofereixo que des de Girona la podrem intentar impulsar, però no la podrem parlar, jo ho deixo. Jo personalment crec que Girona és una ciutat prou gran per proposar-s'ho i prou petita com per aconseguir-ho. Fantàstic. Per què? Perquè sí que hi ha una fórmula que és, molt bé, la Generalitat, que és el que en direm estat, la cosa que tenim. La Generalitat podria dir, posa l'ensenyament artístic, això seria una fórmula, però aquesta ja sabem que no la tindrem, almenys no la tindrem de moment. Per tant, jo crec que el que sí que podem intentar nosaltres és altres fórmules. És a dir, que són uns equipaments que estem treballant, potser algun dia ens hem de plantejar, no ho sé, que potser val més fer, i ara parlaré de teatre perquè així no em poso ningú, que així potser val més fer 2 espectacles menys, però en canvi tenir tot de coses que passin, o tota una part de formació que passi a les escoles i als instituts de la nostra ciutat. Aquesta és una possible fórmula. Potser he de dir, un dels pactes quan venen artistes a treballar, en el cas nostre, no de temporada alta, però és igual, suposo que passaria és igual dir, molt bé, vostè vindrà aquí, vostè cobra per fer aquesta feina, però la seva feina és fer el que vulgui, l'obra de teatre, de dansa, el que vulgui, però passa també per passar per aquests instituts i per aquestes escoles. No explicar-nos només la seva obra de teatre perquè vinguin, no, sinó fer un altre tipus de formació. Vull dir que potser hem de buscar fórmules d'aquestes que són més senzilles, perquè és que si no, si ens proposem coses molt grosses, sempre tenim l'excusa de dir és impossible, no ho faré, i no avancem gaire. Jo crec que això és una de les coses bàsiques per intentar acostar més gent al món artístic. Aquesta n'és una. Una altra que hi ha d'ajudar, jo crec que tots els equipaments, i públics i privats, haurien de treballar una mica més junts amb coses tan petites o tan pràctiques com plantejar-se, llavors fer-ho o no fer-ho. Té sentit fer una sola base de dades per Girona, del món cultural, o no el té? No ho sé, no n'estic segur jo, però s'ha de pensar, perquè una de les coses importants és la comunicació del que fem. Els que programem ens agrada programar. Comunicar a vegades fa una mica més demanda, ja he programar. Però, esclar, la part important per arribar a molta gent és comunicar. Aquest tipus de coses jo crec que es podrien, no diré arreglar, però augmentar una mica un cert debat entre la gent que són més una mica actors d'aquest ram. Hi ha una altra història que surt sempre. Aquí, si fóssim a la universitat, la primera pregunta que tothom diria, però i els preus? Que és el primer que diria tothom. El problema que tothom coneix accedir a cultura, tothom et diria això. Jo crec, però això és una opinió personal, jo crec que hem d'intentar entre tots, potser no subvencionar tant en diner públic, les entrades dels que realment tenen uns sous molt elevats, el que sí que és bàsic és que evitem que ningú no pugui anar a veure alguna cosa o llegir o accedir a alguna cosa un cop ja tinguin les capacitats perquè s'han format així, perquè no hi pot anar econòmicament. Això voldria dir en un món ideal que cadascú té un preu, i això és impossible, ja ho sé, però sí que ens hem d'acostar una fórmula que eviti sobretot que ningú deixi d'accedir a alguna cosa perquè no la pot pagar. Això és una de les coses, ho dic perquè és el primer que et diuen, sobretot la gent jove. I us parlo de teatre, que tenen les entrades a 3 euros, vull dir, no. Però vull dir, hi ha aquesta idea, per què hi és? Per una cosa que he comentat molt per sobre l'Ingrid, o ho he insinuat només, i és que nosaltres tenim els centres culturals, o es veuen des de la ciutadania els centres culturals, com uns temples, com unes coses que costa entrar-hi. No, jo no ho he dit, això. Com la gent, perdó.
de batxillerat. És a dir, molta gent de la ciutadania, la majoria, passa per davant del teatre i, hosti, no sé, moltíssima gent, i passa per davant del bòlit i li passarà igual, li passarà per davant de l'auditori i li passarà igual, etc. Això és un problema, i això no és una barrera econòmica ni tan sols intel·lectual, és una barrera física pràcticament, i això són coses que d'alguna manera jo crec que hem d'intentar trencar una mica. Jo repeteixo, jo crec que aquestes coses requeririen molt més de relació entre tots els que hi estem treballant en aquests àmbits, molta més de la que tenim, tot i que en tenim, certa, però la tenim en funció de coses concretes, no tant d'estratègia de ciutat. Vull dir, els que estem en equipaments o en entitats tenim més tendència a pensar en l'equipament o en el que portem que no pas en la ciutat, com és lògic, només faltaria. I jo crec que si ens veiéssim més en una taula potser pensaríem més en la ciutat sense oblidar mai l'equipament. Tu no parles de gas? Sí, si la gent no t'ho permet. Sí? Jo no he dit les sigles, però sí que he parlat d'espais hospitalaris i, clar, l'arquitectura d'autor ens ha donat moltes joies, però també ha fet molt de mal, perquè realment ha creat espais que repelen des del punt de l'arquitectura a molta gent que hi passa per davant, que com les esglésies van saber-ho fer molt bé, diguéssim que els museus, alguns no tant, perquè es dirigeix més a un públic forani que ve per veure, per fer una mica la peregrinació en aquesta ruta del turisme cultural, més que no a la cultura del dia a dia. Però vaja, és ambivalent, perquè també té les coses, ens ha donat coses molt bones. En tot cas, com arribem a més gent, a millor, a tothom? Clar, abans en Salvador deia que fa 4 dies que he començat el bòlit, però vaig estar 17 anys al CCCB en 4 departaments i allà aixecaves una pedra i tenies 70 persones, o 80, o 100, o 300, i va ser arribar a Girona i dir com aconsegueixo arribar a la gent va ser el primer repte. I com que les respostes no venen soles i les necessitats tampoc, com a mínim quan et fas una pregunta ha de complir 2 objectius alhora. I llavors quan jo em preguntava quins són els formats amb els quals he de treballar, aquests formats havien de respondre també a aquesta pregunta de com arribar millor a la gent. D'aquí que, com ara deia, com deien ells, en el bòlit hem aprofitat molt els espais lliures, és a dir, quan jo vaig començar cap a les 10, d'una banda hi havia aquest diàleg patrimonial, és a dir, em vaig entossudir, ara faig una mica de promoció perquè queden 5 minuts, a treballar amb els museus etnogràfics, és a dir, museus que no són considerats museus artístics, i després amb l'espai públic, a través d'una sèrie de rutes. Vam fer la Girona de l'Aigua amb el Museu d'Història, vam fer la ruta per les Ribes del Ter amb la Sorellona, és a dir, recórrer aquells carrers dels quals se'ns havia desproveït a causa del confinament. Llavors era doble objectiu, com arribar a més gent que segurament se sentiria més interpel·lada en aquests contextos i com treballar des de nous formats. Per això també, amb els desconeguts de sempre, per això també estem fent aquest projecte amb el Museu de la Vida Rural i el Museu de l'Escala, que treballa des d'una lògica també patrimonial, i sobre els espais, els que abans es consideraven espais intersticials, que són espais modulars d'activitat cultural, com les places. Nosaltres, per exemple, vam començar a treballar el projecte Segona Residència, que és d'art a les places, amb la plaça Llibertat de Sal, Pou Rodó i l'Empúries. I el que senties és que, perquè només podíem estar una setmana a cada plaça al juliol, i el dia més dolorós va ser l'últim dia de la plaça Llibertat, que totes les nenes gambianes ens deien fins quan, i els has de dir fins l'any que ve. Llavors, tant de bo aquests projectes poguessin ser estructurals i duressin tot l'any. I això demana, és finançament, És a dir, mostra'm un pressupost d'això d'una entitat pública i et diré una mica quines són les seves prioritats. Llavors, en quant a l'educació, és veritat que no hi ha capacitat de canviar certs marcs legals, però, per exemple, l'Ajuntament de Girona té aquest projecte tan interessant que es diu Nexes, que des de escèniques i des de visuals estem treballant, i nosaltres estem treballant dins l'escola Carme Huguet, que és una escola de barri de màxima complexitat, i els artistes estan tot l'any allà
i estan ocupant les hores lectives i amb la complicitat del professorat que no avaluarà també en grups de primària, això està clar, en grups de primària que no hi ha aquests indicadors tan salvatges, pots fer aquestes incursions, pots barrejar el que és l'educació formal o reglada i l'educació informal i per tant ja hi estem treballant. No és la norma perquè precisament són dos mons que xoquen a nivell legal, però vaja, perquè arribi més i millor, jo crec que els tres que estem aquí claríssimament que l'educació és fonamental i després els mitjans, aquesta externalització d'informatius i no pot ser. I com arribar més i millor? Deixo una pregunta sobre la taula. Cultura o cultures, el debat sobre, que és com ha començat una mica la Gemma, en ciutats amb gran mobilitat, que no és lenta, però és constant, i per tant les fisonomies de les ciutats, la demografia de la ciutat, diguéssim, va canviar molt. És un gran repte que ja no hi ha temps de tocar això, més importantíssim. Em va molt bé perquè precisament podríem enllaçar amb això. Jo quan fem aquesta pregunta, com podem arribar a la gent? I si li donem la volta? És a dir, realment hi ha algú que no estigui participant en alguna proposta cultural cada dia, durant moltes hores? Sigui Netflix, sigui música, sigui un dinar, sigui una festa, sigui una cançó cantada en un bressol. Hi ha algú que no estigui realment en contacte diàriament amb llenguatges artístics i culturals? Ningú. La gent que està a les presons, i cada cop hi ha més programes també perquè ells puguin estar en contacte amb llibres i amb propostes culturals, o la gent que està malalta, i també cada cop hi ha més programes en els hospitals perquè aquesta gent pugui estar... O sigui, crec que ens ho plantegem d'una manera errònia. 15.000 persones a temporada alta és molta gent. És que potser no podeu posar gaire més sunyer en el teatre. És que nega. No, siguem realistes. Jo no demano clients. Jo dic que, com a exemple, tenim la sensació que no sé què i no tanta gent. I si anéssim a mirar quines són... 100 persones mateixes. Jo els sé perfectament per districtes postals. Per tant, us podria dir els districtes postals que n'hi ha 3 i els que n'hi ha 728. Cosa que està molt bé, però cosa que no dona una coherència o no dona a la ciutat un cert espai comú, crec, Sí, no dic que n'hi hagi de més, però entre tots jo crec que sí que n'hi hauria, jo crec. Però jo crec que el que hem de començar a crear són espais molt híbrids, no? Si el món dels videojocs estableix un diàleg, i això ho veiem que també és un fort, no? Estableix un diàleg amb el món del teatre, sorgirà una cosa explosiva, no? És a dir... Segur. No, i enteneu-me, o si el món del rap i del hip-hop el poses a treballar amb Manpelo i amb una companyia de dansa contemporània, doncs probablement passaran coses meravelloses. És a dir, no cal que inventem massa res, està tot inventat. El que hem de fer és creuar mons, creuar mirades i fer de la cultura realment aquest espai de diàleg i de conflicte. És a dir, que la cultura sigui l'espai on ens podem trobar persones molt diferents a partir d'unes certes regles de joc, igual que en l'esport, que ens permetin no matar-nos, sinó intentar-nos entendre d'una altra manera. Penso que aquesta és la clau. Ara, per fer això, evidentment, hem de trencar molts compartiments estancs. I costa molt, perquè és sortir de la zona de confort, és deixar de fer allò que t'agrada fer, allò en què et sents còmode, allò que... Per posar-vos un exemple molt concret, en un poble petit com l'Espluga de Francolí, el Museu de la Vida Rural és un equipament, evidentment, centralíssim, perquè no hi ha més, però no arribàvem als 3.500 habitants del municipi. Què és el que vam començar a fer? Cedir espais per fer classes de català per adults. Hi ha 60 dones que van a classes de català per adults cada dijous. Aquestes 60 dones que volen aprendre a escriure el català perquè els seus nets se'n riuen perquè quan fan un WhatsApp s'equivoquen, han acabat fent teatre i treballant en una exposició en un museu. Ara, a base de molt de temps i molta paciència. És a dir, el que no pots és entrar
com un elefant en una catxarreria i vinga aquí a ensenyar-vos a fer un museu. No, perdona. Què necessiteu? Un espai? Doncs comencem per aquí. I després, el temps, la confiança, el diàleg, el conèixer-nos, el saber, farà que probablement trobem encaixos molt interessants i molt apassionants. Jo crec que justament ara és un moment en el que les hibridacions, aquestes barreges, estan començant a generar propostes molt i molt interessants. Però clar, com a gestors i gestores culturals, és veritat que no tenim temps, no tenim recursos, no tenim espais, no tenim paciència per fer tot el que hem de fer, a més, començar a fer totes aquestes altres coses. I per això jo crec que cada cop més començar a sumar en el camp de la cultura i de la gestió cultural els mestres, els educadors socials, els mediadors interculturals, els que estan en els hospitals, infermeres o saladors, és a dir, començar a engrandir la possibilitat de que treballem en cultura molts més dels que estem especialitzats en cultura, serà d'alguna manera de... El que passa que per les entitats privades és més fàcil, clar, treballar amb... Fer una contractació artística és relativament fàcil, però treballar amb altres àrees complexifica molt la burocràcia. Jo veig dos perills en el sector públic. És una situació com molt distòpica, que plantejaré, però com que ja hi ha equipaments de Barcelona que estan fent-ho, és a dir, que el pes administratiu és tan gran que no poden gestionar i per tant s'externalitzen molts serveis, que al final totes les tasques creatives estiguin externalitzades i el sector públic només sigui una màquina d'execució. I això que en molts llocs públics, i parles del teu ram, en teatre passa igual, Teatre Nacional, Teatre Lliure, parlo dels grossos, externalitzen moltes de les coses que són més creatives i més d'aquí. I en canvi internalitzen per força la part més burocràtica que s'ha de fer, però arribat un moment que s'ha convertit en una tortura. Quan es fa des de fora, que és el nostre cas, què et passa? Que no està ben calibrada la relació entre el públic i el privat, i passen dues coses. La primera, que no se sap com fer-ho, el cas, per exemple, el temporal, hem hagut de fer 10 tipus de convenis diferents i cada 3 anys s'ha de canviar perquè no sé com s'ha de fer un conveni perquè és una cosa tan complicada, no l'han pagat i no sap perfectament, i s'ha d'anar canviant i cada 3 anys s'ha de canviar. Però bé, això encara és una anècdota. El que és més greu de tot això és que moltes vegades en el públic, quan ja et parlo des del privat, diguem-ne, no té clar què t'exigeix a canvi dels diners. És a dir, quan el diner públic entra en un lloc privat, l'encàrrec ha de ser fes-me això. Però aquest fes-me això hauria d'anar tintant amb tota la càrrega política del qui ha estat votant. És a dir, fes-me això però vull que amb les escoles no sé què, que amb no sé qui, no sé quantos. És a dir, el polític no triarà l'artista que ha d'estar sobre l'escenari. Sí que hauria de triar com allò d'afectar la ciutat. És a dir, que hi hauria d'haver més pressió des del meu punt de vista, des de la part pública, des de la part política, parlo ara, no tant de qui gestiona, sobre la part privada per dir, perdoni, si té un diner públic és per fer aquest tipus de coses. Quines no ho sé, decidirà políticament ajudar a la creació o no, entrar a les escoles o no, fer breus, no sé què. Tot això és una cosa que en general la relació públic-privat no està prou clara, és a la frontera i són una cosa de les coses que s'haurien d'arreglar els propers anys. I, repeteixo, ella sembla que és una cosa rara, no. Si no es vigila, podem trobar que moltes de les coses públiques acabin fent de simples gestors de coses que surten de serveis externs. I això tampoc és el que hauria de ser, em sembla. Perquè parlem d'equipaments i jo crec que a Girona, ara torno a fer promoció, però és que l'Ajuntament de Girona té gent boníssima a cultura i per mi això són els equipaments. Totalment. Acabada la part que els havíem demanat, com he dit, ara fem un torn obert de paraules. La idea, per no allargar-nos molt, era que l'acte durés fins a 8:45, és a dir, tenim uns 20 minuts. Sí que hauríem, no sé, fer el sistema de qui té alguna cosa a dir, que aixequi la mà. Intentarem, si hi ha molta gent, agrupar perquè ens puguin comentar una mica les aportacions. Per tant, torno a fer la pregunta, aquí hi ha una persona, algú més, si no comencem amb ella que trenqui el gel, i hi ha un llibre, però
Vale. Bueno, voy a hablar en castellano. Soy mexicana. Ahora que Gemma hizo alusión a la experiencia de Latinoamérica, yo quisiera compartir un ejemplo de donde yo vengo, que es la ciudad de Guanajuato, que tiene el Festival Internacional Cervantino y que es un festival que actualmente es el anclaje de varios festivales que orbitan alrededor de ese festival, pero no solo para el estado de Guanajuato, sino también para otros estados. Hace 2 años la Ciudad de México ha replicado el Festival Internacional, de hecho es una extensión del Festival Internacional. La ciudad de Guanajuato es una ciudad como Girona, a mí me recuerda muchísimo. De hecho, la Universidad de Guanajuato es una réplica de la Catedral de Girona. Y hablando de espacios públicos, es una réplica, ustedes lo googlean y eso. Y hablando de espacios públicos, las escalinatas de la Universidad de Guanajuato, que es las mismas de la Catedral, que son más o menos el mismo número, abajo en el espacio se proyectaban películas en el Festival Internacional Cervantino. Todo esto que están diciendo de las políticas públicas y de los espacios y los equipamientos y preguntando cómo hacemos que venga más cultura a la gente, yo hice un repaso un poco de mi vida estudiantil en Guanajuato y yo cómo empecé a participar de estos, hace 20 años, a participar de este tipo de eventos que yo lo disfruté muchísimo y que me conectó con la cultura también. Me puse a pensar qué fue primero en Guanajuato, si las políticas públicas y los espacios y la reglamentación o la legitimación de la cultura. Y todo parece ser, no conozco muy bien la historia, pero la Universidad de Guanajuato empezó con el teatro callejero y eran los entremeses cervantinos. La ciudad de Guanajuato, que es más o menos de la misma habitantes, solamente tiene 2 teatros adentro de la ciudad. Después de que creció tanto el Festival Cervantino, se animaron en el que Gemma lo dice, ¿qué entendemos por cultura? ¿No? Y qué son los eventos culturales a los que se tienen que ir y se tienen que presentar. Hubo un tiempo en el que el Festival Internacional fue muy elitista, por así decirlo, y hasta que no se abrir a más cultura pop, popular, tirándole un poco a reggaetón, empezó a legitimarse un poco más el público. Actualmente, un mes antes se agotan las entradas al festival y hay espacios públicos, todas las plazas, hasta en hoteles son espacios públicos, todo es espacio público, es un festival de cultura en toda la calle y eso lo hace también accesible económicamente. Es nada más como un repaso de la experiencia de... Molt bé. Algú més vol intervenir? Jo volia preguntar, La Cristina i allà darrere, i llavors si vol comentar una mica. No, jo justament volia dir, tenim una universitat aquí i cap de vosaltres ha parlat en cap cas de com impacta en aquest món de la cultura una universitat que té milers d'estudiants. Bé, era només una anàlisi. És una que és tercera. Perquè no m'agrada gaire la meva pròpia actitud. Els artistes. Diu una cosa sobre en Salvador Sunyer deia que i amb certesa que el teatre no estava un decret. Després el que falta pel teatre és un decret que sí que té música i que té dansa. Per això mateix, doncs, això, els que ens dediquem al teatre, soc actualment el director del Galliner, durant la pandèmia vam haver de passar moltes penúries perquè com no teníem aquest decret, quan fèiem el cicle formatiu de grau superior en tècniques d'actuació teatral, aquest, com que està contemplat per la Generalitat, podíem fer classe, en canvi, el que seria el regular no. Mentrestant, algunes escoles de música i dansa podien fer.
Llavors falta aquest decret. D'acord que no es pot fer res des del govern català, però potser sí que des del govern català es pot picar la porta al govern espanyol o juntament amb d'altres comunitats autònomes o països, diguem-li com vulguem, i picar la porta perquè això sigui una realitat algun dia que hauria de ser, per ser la manera que el teatre pugui entrar a les escoles, no només com en aquest cas el Galliner. Això d'una banda, i d'altra banda, ara que parlem d'equipaments culturals, dir, encara que podríeu dir és més educació que cultura, perquè ens trobem en aquesta cosa, però el Galliner sabeu que busca equipament, perquè ens fan fora de la Casa de Cultura de Girona. Per tant, això de la UNED, a veure què Serveis socials per al món. Els veïns del barri també. Entenc que esteu d'acord. Això d'una banda i de l'altra també és veritat, no vull posar la llaga ni però què se'n farà a la Casa de Cultura de Girona? Crec que és molt important, perquè Diputació som tots. Llavors nosaltres ja marxem i que ens donin un altre lloc, i esperem que estiguem molt bé i endavant. Però què en farem entre tots de la Casa de Cultura de Girona? Un espai tan maco, un espai que tinc un carinyo especial i que esperem que en facin un bon ús, perquè hi ha molt d'espai per fer una cosa cultural realment potent i realment colpidora. Llavors, volia deixar-ho. Crec que és important. Abans... Fem un moment aquestes i llavors ho tornem a obrir. Jo sí que volia dir que ja ho saps que nosaltres hem intentat esbrinar molt i moltíssim què passarà a la Casa de Cultura, o si més no, quines idees tenen els que governen ara sobre el que ha de ser la Casa de Cultura i no n'hem pogut treure l'aigua clara. És a dir, se us està fent fora, jo diria, sense que hi hagi un projecte clar i definitiu i aprovat sobre el que serà la Casa de Cultura, cosa que fa més greu des del nostre punt de vista la situació que esteu vivint. Dit això, passo perquè pugueu comentar aquestes tres introduccions. Molt breument, perquè ha anat sortint molt. La qüestió de les arts a l'educació, jo soc sempre normalment molt optimista, però penso que a més ho podem ser. Hi ha un congrés que es va realitzar el mes de juny per part del Conca que va comprometre públicament a les diputacions, als governs locals, a la Generalitat de Catalunya, al Departament d'Educació i al Departament de Cultura i a la Federació de Municipis i l'Associació de Municipis. No és poca cosa. I això ha generat un procés que està en marxa, serà lent, sí, però està sobre la taula i ja no hi ha marxa enrere. El Departament ha reaccionat, d'aquelles maneres que reaccionarà el Departament d'Educació, però d'entrada amb la idea que potser en el currículum hi haurà menys hores d'artística, però hi haurà més hores per projectes. Aquestes coses que és una negociació que serà constant, però cada cop més es fa palès a nivell europeu, sobretot, que hi ha una obligació real per part dels estats lligada a allò que dèiem, de la cultura com un dret fonamental i a l'educació com a la gran eina per dotar a la ciutadania d'aquests llenguatges i per tant d'aquesta possibilitat de participar. I això no anirà enrere. A part d'això, a nivell de l'Estatut de l'Artista s'ha creat unes taules a nivell de tot l'estat espanyol, també transversals entre educació i entre cultura, i s'està treballant també des de la perspectiva de la professionalització dels artistes, però també des de la perspectiva de dir part d'aquesta professionalització passa per la pedagogia, de la dansa, de la música, del teatre, i per tant aquests mateixos artistes també reclamen que aquesta funció educativa s'organitzi i s'està fent camí, i jo soc optimista en aquest sentit. I a nivell local cal recordar que hi ha programes molt antics que abans es deien Ciutat Educadora i que ara es diuen Educació 360, que estan treballant això des de fa molt temps i que les competències en educació no són dels ajuntaments, és cert, però els espais culturals de les escoles sí són dels ajuntaments i les competències culturals, tot i que no són dels ajuntaments, els ajuntaments les han assumit i són qui més inverteixen en cultura. Per tant, hi ha possibilitats de fer coses, realment.
penso jo. I pel que fa a la universitat, totalment d'acord. Gràcies, Caro, por el apunte de bona foto, perquè a més em sembla que és realment molt simbòlic. La Universitat de Girona, per mi, forma part del problema educació-cultura. És a dir, quan parlem d'educació-cultura parlem d'infantil, primària, secundària i batxillerats, però parlem d'universitat. A pedagogia, l'assignatura cultura és una obligatòria semestral durant tota la carrera. I a magisteri, les didàctiques artístiques són un 5% del carrer. I en el cas de la universitat, des del Bòlit hi treballem molt a prop. Ara parlo com a Bòlit, nosaltres allà hi fem seminaris, col·laborem amb la càtedra Ferrer Mora, vam fer tot l'acte de Portavella, és a dir, quan vam detectar que feien honoris causa a Portavella, de seguida ens vam posar les piles i vam activar l'exposició doble, i després ara farem les lliçons Ferrer Mora dedicades a l'ENSIC SUS, la proposta del Bòlit, és a dir, que ja hi farem un seminari sobre la dona monstre i anem treballant. És la nostra realitat. Jo també faria la pregunta inversa, ja no és com afecta la universitat en el territori, sinó com afecta el món en el qual vivim els joves que estan estudiant a les nostres universitats. Hi ha i ara parlo com a professora, hi ha una realitat implacable, que és que des de la pandèmia hi ha un absentisme a les aules brutal. És una altra universitat. Llavors, aquí també ens hem d'obrir moltes preguntes de quina universitat estem parlant, de quin tipus d'estudiant, quina relació i compromís i vinculació tenen amb la pròpia carrera. Això és una pregunta que surt sobre l'aula. I després, jo per exemple, com a anècdota, però aquest any vaig voler fer l'exercici de treballar en una altra facultat que no fos la de Lletres, i és la de Ciències Ambientals. Vaig veure una subvenció sobre l'aire i farem un projecte sobre l'aire. I llavors em vaig entestar per convèncer els de Ciències Ambientals que havíem de presentar-nos junts aquesta subvenció. No va funcionar, però veus que hi ha diàlegs possibles que estan allà i que potser de vegades no passa en el lloc on t'esperes, que seria la Facultat de Lletres, que és on tu hi has crescut, t'hi aboques, etc. I després no hem parlat de pantalles, ni de la relació entre equipaments culturals i pantalles, això donaria per tota una altra sessió, però de veritat que cal reprogramar, és que sona fatal reprogramar, però sí remotivar, és terrible, és molt solucionista, no, però sí que cal pensar les aules, de la mateixa manera que cal pensar en equipaments hospitalaris, cal pensar una altra manera d'entendre l'educació reglada superior. I Salvador? Si no ens ha podia. A veure, a la universitat només em podria dir que quasi sempre fa anys que hi fem coses, hem tingut aquesta sorpresa que amb les facultats en què hi ha més facilitat de treballar a vegades és no ho diríem mai, en dret, en ciències, més que en humanitats moltes vegades, sobretot els últims 15 anys. Abans no, però ara és una cosa curiosa. Jo recordo, és una anècdota, el primer any de temporada alta nosaltres ho fèiem i anàvem a les facultats, que hi havia tantes, una taula i venien les entrades. Sempre allà se'n venien més primer a la Politècnica, després a dret i la tercera. El per què? No ho sé, però no deixa de ser curiós. Però que nosaltres sí que treballem amb això. A més, una cosa volia dir arran d'aquella noia mexicana que se n'ha anat, hi ha una paraula que a mi a vegades em posa una mica nerviós, que és l'elitisme. És a dir... L'elitisme. Sí, l'elitisme. La idea de dir és que no s'han de fer coses elitistes. A veure, les coses per se no són elitistes. Són elitistes quan només hi pot accedir una minoria. No se'n diu que són elitistes. Jo crec que el perill que tenim, i és un discurs que cada vegada s'instal·la més, és el de dir s'han de fer coses populars que això no és de res. Coses populars no és de res. Jo crec que el que s'han de fer és pensar que no hi ha dues persones igual, que s'han de fer coses molt diferents, que s'han de fer coses tan sofisticades i tan regulades o complicades com vulgueu, però que tinguin un sentit i per a una gent. Si ens haguéssim estat sempre fent el que vol la gent, n'hi hauria una cosa que a mi no m'agrada gens, per exemple, que és el modernisme, però és igual.
no existiria, i si no mireu les esquelles de la Torratxa quan es feien els primers, ni hi hauria hagut res de Picasso, que tampoc toca ara de parlar-ne gaire d'ell, i ni hi hauria absolutament res d'art contemporani. Parlo d'unes arts, però música tampoc. Per tant, jo crec que és important que en el món de la cultura és això que ara en diu l'IMC, és a dir, és el que va obrint, les arts van obrint camins. I per tant, no hem de permetre, jo crec, que es vendegi com a elitista i autoliquidat el que no són les coses falsament dites populars i ja està. Molt breu, Lluc, en relació amb això, clar, no hi ha fórmules, ella ha parlat d'una fórmula per arribar a tothom, per tancar la tercera pregunta. En el cas, per exemple, de les arts visuals, hi ha models com molt especialitzats, com la Fundació Cerezales a León, que de cop decideix que és un centre de territori i medi ambient vinculat a les arts, i de cop, pum, tothom el coneix i és de referència. O el Centre del Carme de València, que decideixen que el director serà un prescriptor, utilitzaran TikTok i s'obriran a llenguatges més populars com el grafiti, etc. Llavors, hi ha molts models. Per mi hi ha una cosa interessant que ha parlat de legitimació. Clar, en el món post-Covid, totes les regulacions, protocols s'han reforçat tant que preval la legalitat per sobre de la legitimitat. Llavors, és interessant també donar a l'administració pública la responsabilitat d'establir marcs de confiança on puguin passar coses perquè els artistes, els col·lectius i les entitats puguin fer cultura sense necessitat de pensar que estan sent això fiscalitzats. En Salvador demanava una mica de fiscalització, però jo crec que demanava resposta política com un retorn social de les atorgacions econòmiques, de les subvencions, però en aquest cas jo crec que hi ha aquesta responsabilitat de poder obrir espais de confiança perquè col·lectius se sentin legitimats per poder fer cultura sense que la legalitat els aixafi i això, i fugin corrents, que és el que passa. Per això també hi ha, per exemple, una de les funcions de l'OFA, l'oficina és assessorar i fer que aquestes coses tan feixugues, que són les subvencions, de normalitzar tots aquests processos i facilitar l'accés a tots aquests processos. Molt bé. He vist la Marga, l'Anna, i no sé si algú més vol intervenir. Jo faríem l'últim torn, Hi ha dues persones allà darrere, però la Marga, que és qui primer ho ha demanat. Jo sé el que s'hi diu, perquè a mi m'han saltat una mica les alarmes. No, ja està. Perquè... Bueno, que m'han saltat una mica les alarmes, perquè penso que he sentit parlar de tot, de centres cívics, he sentit parlar de la universitat, he sentit parlar de la Marfà, de tot he sentit a parlar. Hi ha dues entitats a la ciutat de Girona que es mouen, que s'han mogut durant tota la pandèmia, que programen cada setmana, que arrosseguen un piló de gent i tant, que són l'Ateneu 24 de juny, que són el Salvador Catà, i aquesta taula, no sé si la podeu... Està més enfocat en equipaments públics, Marga? Això ja et responc jo. Evidentment, és cap on hem enfocat nosaltres les preguntes. En aquest sentit assumeixo la responsabilitat. Jo crec que la meva última intervenció anava també una mica per aquí, espais de legitimació, és a dir, espais que no que es mouen a un tipus de gent que va a totes, que tenen gent cada vegada que programa cultura, que la porten programant en situacions econòmiques fatals i que tenen la voluntat de fer-ho i que arrossega molta gent. Ho hem de tenir en compte, Això és una Girona que mou una altra Girona, un altre concepte de les coses i que potser, quan en Salvador parlava de l'artisme, doncs jo estava pensant, potser la meva gent de l'Ateneu 24 que m'està programant cada dissabte uns concerts de conya que vaig a fer la cerveseta, et dirà que sí, que hi ha un elitisme. I ja està, Però quan parlem de microespais també parlem d'això, que no podem fer lliçar-ho, fer com un acte promocional de tot el que hi ha a Girona, no? Que tenen molt de pes, Però està ben recordat. Sí, està bé. Gràcies. Allà darrere hi havia dues persones més. Hola, bona nit. Perdoneu, m'havia proposat no plantejar el tema, però com que ha sortit el tema de la universitat,
Jo només em voldria fer una pregunta. Si és que jo em perdo o estic fora en òrbita, què passa? O sigui, la universitat i la cultura són dues coses diferents? Deixa clar. Llavors, per què ens hem de preguntar si a la universitat es fa cultura, si la cultura no està relacionada amb la universitat? Potser ens hem perdut una mica pel camí, diria jo. Me deixes dir una cosa en aquest sentit? Evidentment són el mateix, però jo vaig fer una recerca i vaig començar a analitzar... No se sent. Perdó, ara? Ara sí. En una recerca que vaig fer vaig analitzar les lleis de cultura i d'educació. La primera llei en aquest país, quan tornem a la democràcia, és la llei d'universitats. El preàmbul de la llei d'universitats de l'any 82 parla de política, educació i cultura. El preàmbul de l'última llei d'universitats parla de transferència de coneixement, I+D, emprenedoria, i no apareix enlloc ni la paraula educació ni la paraula cultura. Ho dic perquè la universitat ha fet una evolució com la societat que també hem de posar sobre la taula i pensar què està passant. No perquè no sigui cultura, evidentment que és cultura, però és veritat que el model de contracte de l'estudiant amb el professorat avui és un model de contracte empresarial en el que el que preval és jo he pagat i tu m'has donat el i però no que sigui tan dur, I estan sustentant els efectes al club sènior, és a dir, els sèniors, els que s'apunten, els jubilats, diguéssim, que s'apunten per... i són el cor de la... Bueno, potser estic exagerant una mica, però són realment els que creen la comunitat i els vincles i els efectes i... Allà darrere. Sí, hola, bona nit. Jo suposo que l'acte aquest deu ser també perquè guanyem, agafi idees per llavors aplicar-les en el programa o si tenen capacitat de govern o el que sigui. Llavors, jo el que volia fer era una fundació de vigilar en el sentit que em refereixo a de fer arribar la cultura a la gent, que s'ha parlat de centres cívics, s'ha parlat d'arribar a barris, tot això molt bé. I s'ha parlat també de la manera de comunicar-ho, que jo crec que això seria fonamental perquè llavors només dos exemples, un de recent i un de llunyà. Ara fa pocs dies hi ha hagut la cavalcada de Reis, també és un fet cultural, i abans, alguns dies abans, es van repartir patges pels barris i aquí es va veure una diferència abismal de la resposta de públic o com va arribar el fet que hi hagués una intervenció de cavalcada, de microcavalcada en un barri o en un altre. Jo suposo que devia ser bastant segons quina era l'associació de veïns d'un barri o de l'altre, si té una capacitat o se n'ha parlat amb qui ho va organitzar-ho i es va fer una activitat conjunta. O sigui, jo crec que seria important el que es fes fer participar en el CAR de Reus. Vull dir, tenir en compte les associacions de veïns o entitats que hi hagin escamparats per la ciutat que són els que poden vertebrar que aquella activitat es faci. I un altre exemple, més llunyà, recordo que fa no sé quants anys, però molts anys, al començament de que temporada alta que fes embranzida, hi va haver un any que es van fer actuacions en els aparadors d'algunes botigues. Això va ser una manera que el teatre no fos només a dintre del local de teatre, sinó que es fes al carrer, pràcticament, i el record que en tinc jo, almenys el que va passar a casa, és que hi va haver-hi moltíssima participació de públic i va ser treure el teatre al carrer d'un format divertit i com bastant innovador, i trobo que això són coses que estaria bé fer-les i fer-les conjuntament amb entitats que possiblement no estiguin absolutament vinculades a la cultura. Molt bé, Lucía, vols fer algun comentari?
jo tampoc. Bé, doncs ho deixaríem aquí. Gràcies per haver vingut, gràcies Salvador, Ingrid i Gemma. Evidentment, nosaltres, i ara ho apuntava també a l'última intervenció, avui veníem a escoltar, també hem tingut una actitud, o jo personalment he tingut una actitud més passiva voluntàriament, però tindrem proposta i quan arribi un moment també la farem pública perquè evidentment és la nostra responsabilitat, en aquest cas com a partit que es presenta als propers municipals amb opcions i voluntat de guanyar les eleccions, tenir una proposta clara en l'àmbit de la cultura i també en l'àmbit dels equipaments culturals. Gràcies per haver vingut i que puguem continuar parlant, debatent molt més temps de cultura en els propers mesos i en els propers anys. Gràcies.